L'orquestra manresana Swing Latino ha estat guardonada aquest dimecres amb el Premi Arc 2019 a la millor orquestra de ball de festes majors del país en la gala d'entrega dels Premis de l'Associació de Representants de Catalunya que s'ha celebrat a l'antiga Fàbrica d'Am de Barcelona. Fundada per Dani Fontanet, Swing Latino es troba a les portes de la celebració dels seus 40 anys amb una gira que començarà properament. L'orquestra manresana competia en la categoria de millor gira d'orquestres o grups de ball per festes majors dels ajuntaments juntament amb La Meravella, l'Orquestra Salvatana i l'Orquestra Venus. Els Premis Arc 2019, els guardons de la indústria musical en directe, han reconegut aquest dimecres al vespre 17 artistes, produccions i programacions del país, des d'estrelles amb ressò internacional com Rosalia fins a locals de concerts com el Cafè del Teatre de Lleida. Han rebut premis per les seves gires per Catalunya, Obeses, Joan Dausà, Els Catarres, Oques Grasses i El Pot Petit, mentre que l'artista revelació ha estat pel cantant de trap Lil Dami. Pel que fa a festivals, el Sonar s'ha endut el guardó a millor programació i el Cruïlla ha estat reconegut amb un nou premi al projecte sostenible. La millor programació de festa major ha estat per les festes del Tura d'Olot i l'exconseller de Cultura, Lluís Puig, ha rebut el premi al Soci d'Honor.